qui decidirà si podem votar o no podem votar? Serem nosaltres, com ho farem? O Madrid dirà que no, la Generalitat de Catalunya dirà que no i aquí s'ha acabat tot? Què passa el 9 de novembre si finalment no es pot votar? És que el 9 de novembre s'ha de poder votar. Si diuen que no, què fem? Jo a vegades ho dic, jo li dic a ma mare, jo no m'imagino la Guàrdia Civil impedint anar a votar. És que no m'ho imagino, i si això passa, com reaccionem? I jo el que demano d'una vegada per totes és aquest acte de desobediència començant pels mateixos polítics. Només veuré que la societat civil mana i que té ganes de canvi el dia que desobeeixi, val? O sigui, el dia a dia, tot el que estem aconseguint dintre el procés de crisi econòmica ve per la desobediència. I la desobediència no la fan les institucions, la fem la gent. Quan els diem ja n'hi ha prou. Val? I llavors, aquí, aquesta és la meva por. Serem valents? Ens hem de sentir capaços de protagonitzar aquest moment, si no, jo crec que és una renúncia, i ens minarà la moral totalment, de sentir-nos incapaços de dir, els de dalt diuen que no i els de baix a obeir, no?